La rateta presumida. Hi havia una vegada, en un poble petit ple de carrers empedrats i finestres amb flors, una rateta molt eixerida. Cada matí, quan el sol tot just començava a escalfar les teulades, la rateta sortia a escombrar l'escaleta de casa seva. La rateta era neta, ordenada i li agradava que tot brillés. Aquell matí, però, va passar una cosa especial. Mentre escombrava, va veure alguna cosa que lluïa a terra. Oh, què és això? Era una moneda d'or. Rodoneta, brillant, preciosa. La rateta la va agafar amb molt de compte. Ai, ara què en faré d'aquesta moneda? Va pensar i pensar fins que va tenir una idea. Ja ho sé. Em compraré un llaç ben bonic. I cap al mercat que va anar. Hi havia parades plenes de fruita, roba de colors i campanetes que sonaven. Finalment, va trobar una paradeta amb llaços. En vull un de vermell, no millor blau o potser groc? Dubtava la rateta. Finalment va triar un llaç vermell brillant que li quedava d'allò més bé. Se'l va posar al cap, es va mirar en un mirallet i va somriure. Quina rateta més bonica! Va tornar a casa i es va asseure a l'escaleta, ben orgullosa. I és clar, tothom que passava la veia. Rateta, rateta, que n'ets de boniqueta. El primer que va passar va ser el gall. Rateta, rateta, et vols casar amb mi? La rateta, molt educada, va preguntar. Gall, gall, i a la nit, què faràs? El gall va inflar el pit i va cantar fort. La rateta es va tapar les orelles. Ai, no, no que em despertaries. No em vull casar amb tu. El gall se'n va anar tot una mica ofès. Rateta, rateta, et vols casar amb mi? I tu, gosset, què faràs a la nit? Va preguntar a la rateta. Vigilaré la casa. Ui, massa soroll, va dir ella. Tampoc no em vull casar amb tu. A continuació va passar el porc. Rateta, rateta, et vols casar amb mi? I tu, porquet, què faràs a la nit? Va preguntar ella. El porc va grunyir tot content. Ai, no, que no em deixaries dormir, va dir la rateta amb un somriure educat. El porc va marxar remenant la cua. Al cap d'una estona va arribar l'ase. Rateta bonica, et vols casar amb mi? I tu, ase, què faràs a la nit? La rateta va fer un bot. Massa soroll. Tampoc no em vull casar amb tu. I encara en va venir un altre, un ànec que caminava fent pampallugues. Rateta, rateta, et vols casar amb mi? I tu, ànec, què faràs a la nit? La rateta va riure fluixet i va negar amb el cap. Em sap greu, però m'espantaries. I així, animal rere animal, tots feien massa soroll per al gust de la rateta.
fins que, quan el sol ja començava a baixar, va aparèixer un gat. El gat caminava suaument, sense fer gaire soroll. Tenia els ulls brillants i una veu molt dolça. Rateta bonica, et vols casar amb mi? La rateta, sorpresa per aquella veu tan tranquil·la, va preguntar: I tu, gatet, què faràs a la nit? El gat va respondre gairebé xiuxiuejant: dormiré al teu costat. Que bé! Aquest no fa soroll. I sense pensar-hi gaire més, va dir: d'acord, ens casarem. Van preparar una gran festa. Hi havia formatgets, pa, fruita i música alegre. Els amics ballaven i reien, i la rateta estava contentíssima amb el seu llaç vermell. Quan va arribar la nit, els dos se'n van anar cap a casa. La lluna entrava per la finestra i tot era tranquil. Bona nit, rateta, va dir el gat amb veu suau. Bona nit, gatet, va respondre ella. Es van posar a dormir, però... El gat va obrir un ull i després l'altre. Va mirar la rateta tan petita, tan confiada. El gat va fer un salt ràpid i la rateta va cridar. Però just en aquell moment, la rateta va recordar totes les vegades que havia estat valenta. Va córrer escales avall, va agafar l'escombra i, fora d'aquí, gat trapella. El gat, sorprès, va fugir per la finestra. La rateta va respirar fons. Potser hauria d'haver escoltat millor abans de dir que sí. L'endemà, la rateta tornava a escombrar l'escaleta. Ja no estava trista. Havia après una cosa important: no tot el que sembla dolç és bo, i cal conèixer bé els altres abans de confiar-hi. Va tornar a cantar, amb el seu llaç vermell movent-se suaument amb el vent. Diuen que, des d'aquell dia, quan algú li preguntava si es volia casar, ella somreia i deia: primer parlarem una estona i després ja veurem. I conte contat, conte acabat, i si no és mentida, és ben veritat.